REC 2 s'ha estrenat al mateix temps que es presentava a Sitges. Això ha fet avançar un dia la inauguració del festival i fa que el certamen s'allargui fins a les 11 jornades. Més dies i més cinema fantàstic. Què més podem demanar als aficionats al gènere? Doncs bé, podríem demanar que alguns dels títols més destacats de l'any siguin presents a aquest Sitges 2009. Doncs hi són. Només hem de fer un cop d'ull a la paret del despatx d'Àngel Sala, director del festival, on hi ha els pòsters de moltes de les pel·lícules presents a Sitges. Les dues seccions oficials, la competitiva i la de noves visions, acolliran un ventall de propostes que mostren tots els camins del fantàstic i des de tots els punts del planeta. Aquest Sitges serà més internacional que mai. Sí, nosaltres estem molt contents de la programació d'aquest any. Jo crec que té molta qualitat. Crec que hem aconseguit pràcticament tots els títols d'interès que hi ha en el mercat actualment de gènere fantàstic, i la sessió oficial és molt variada. No hi ha molta pel·lícula asiàtica ni molta pel·lícula... Hi ha un equilibri en lo que és temàtiques, incluso comèdia, aquest any, és una novetat. Hi ha molta comèdia, hi ha animació dintre de la secció oficial, hi ha terror, hi ha ciència-ficció, és dir, que està molt variat i jo crec que això és bo també. Però a més tenim cinematografies presents en Rússia, en Mòrfia, Grècia, en Quinodontes, que hi ha molta varietat, el que és de països que no són molt freqüents en el Festival de Sitges i que aquest any han aconseguit fer una programació com molt oberta tant en Europa com en els països asiàtics, no? És a dir, una mica no estar en els mateixos de sempre, que també n'hi són, Corea, Japó, però han aconseguit una varietat. Estem molt contents d'això i serà jo crec que per propers anys serà un objectiu, aquesta varietat. I dins d'aquest recorregut internacional del millor cinema fantàstic de l'any hi ha molt cinema inèdit. A Sitges hi haurà els títols que els aficionats esperen veure després de la seva repercussió en altres festivals, però també podran gaudir de premiers internacionals. Sitges demostra així la seva capacitat per convèncer productors i distribuïdors perquè presentin les seves pel·lícules en exclusivitat al festival. Sí, jo aquest any estic molt content de que hem aconseguit molta premier internacional i alguna inclús world premiers, no? És a dir, la pel·lícula de Vincenzo Natali és el cas més espectacular, però també la primera vegada que se veran en el món pel·lícules com Amer, pel·lícula internacionalment el primer pas després de Corea, de Hyundai, que és una pel·lícula que ha sigut un dels majors èxits comercials de la història en Corea. És que l'estreno mundial d'un anime com és King of Thrones, és un anime además que editorialment s'ha vengut molt bé en Espanya, és dir, és un dels mangas de més èxit a Espanya, i que l'estreno mundial de l'adaptació a cinema sigui a Sitges dona una mica la impressió de la importància que és Sitges en el món de l'animació japonesa. I aquesta novetat jo crec que es notarà inclús premiers nord-americanes pràcticament recient sortides del forn, com el Zombieland, que és l'estreno pràcticament a 4 dies o 5 de l'estreno nord-americà. Això dona la impressió que Sitges és cada vegada més un foro del fantàstic a nivell mundial. També aquesta idea de fer previews, una mena de coming soon a l'estil del Comic Con de San Diego, fer trailers o algun minut de footage d'alguna pel·lícula molt esperada. És el cas de Twilight New Moon, que aquest any se fa d'una manera molt més preparada, amb presències, amb footage que no és solament un tràiler. A poc a poc el Festival de Sitges està convertint-se en un fòrum internacional de novetats del fantàstic a nivell de que és la temporada d'hivern cap endavant. Repassar tota la programació d'aquest Sitges 2009 ens ompliria uns quants cinematògrafs. Nosaltres, de la secció oficial, us recomanem la seva extrema varietat. Hi ha de tot,
des de cine de vampirs moderns, amb The Thirst, del gran Park Chan-wook, fins a cine de vampirs clàssics, com The Countess, de Julie Delpy, revisions literàries de prestigi, com el Dorian Gray d'Oliver Parker, fins a peces que donen una nova mirada a la ciència-ficció, com Moon, de Duncan Jones. I pels amants de la polèmica, tenim la història d'un bebè zombi a Grace, de Paul Solet, que posarà els pèls de punta a més d'un. Her name is Grace. The stars in heaven have tucked in the sun. I el cinema català i espanyol? Doncs com sempre el festival serveix de plataforma per llançar els títols més recents del gènere, produïts a casa nostra o bé produïts a fora, però amb directors de casa nostra, com és el cas d'Orphan o Infectados. Back off! We're not infected. He's got it, doesn't he? I'm not gonna end up like him. What's going on? Quiet! Help! Nosaltres, els últims anys, hem intentat cultivar molt el cinema fantàstic espanyol, o el cinema, sobretot el cinema jove, dels nous directors. Hem creat com una mena d'escola, no? Que han sortit gent amb molta força, el Guillem Morales, el Bayona, no diguéssim el Balagueró o el Paco Plaza. I bueno, continuem en aquesta tradició. Jo crec que la pel·lícula Hierro és una... Gavi Báñez presentó fa 3 anys o 4 Màquina al festival, el curtmetratge, i ara presenta la seva òpera prima, molt contundent, una pel·lícula però que tens molt especial dintre del fantàstic, un fantàstic molt suggerit, no molt evident, però molt interessant dintre del panorama del cinema espanyol en general. Ingrid, que també té un punt molt especial, no és la típica pel·lícula de gènere fantàstic, inclús Los Derniers Jours del Món, que hi ha una part de producció espanyola, la pel·lícula francesa, de directores franceses, que també és una visió de la ciència-ficció molt peculiar. Intentem que el cinema espanyol sigui escollir el més sorprenent, el més diferent dintre d'una tradició de cinema fantàstic espanyol que jo crec que cada any dona alguna sorpresa. Jo crec que d'aquestes pel·lícules que probablement espanyoles, alguna va donar alguna campanada dintre de Sitges, perquè crec que són pel·lícules, almenys molt de debat, que provocaran el debat, la polèmica, i això també ens agrada.